La Fundació Doctor Ferran ha dut a terme l'acte de lliurament de les beques Doctor Ferran 2022 amb la voluntat de fomentar la recerca a les Terres de l'Ebre. Concretament, la Fundació ha premiat amb una beca de 3.000 euros un grup d'investigadors de l'atenció primària que ha desenvolupat un model predictiu de la grip. És un model que intenta buscar quan apareixerà la grip i això es fa a través de models matemàtics. Aquest és un projecte que ha presentat una investigadora que es diu Elisabet Castro, que és una jove investigadora que està envoltada d'investigadors ja de més trajectòria i que porten molt de temps fent recerca en aquest àmbit, però també en altres àmbits a les Terres de l'Ebre. La Fundació també ha lliurat dos accèssits de 1.500 euros a un grup emergent que ha treballat com l'ecografia pulmonar pot ajudar al maneig dels pacients amb patologia cardíaca. El segon accèssit ha estat per un projecte liderat per l'equip d'infermeria de l'Hospital Verge de la Cinta que compara l'organització dels professionals d'abans i després de la pandèmia. Els projectes però són projectes que tots passen una sèrie de fases en un filtre i aquests projectes tots, el que és important és que són una sèrie de projectes que fan, que intentem amb aquests projectes donar que la gent s'arreli en aquest territori i que aquests projectes puguin tenir una transformació pràctica en aquest territori. Premiem el talent i per tant el talent que tenim aquí a casa nostra, que tenim al territori i que tenim en recerca. I la Fundació Doctor Ferran el que fa és això, treballar per la recerca, treballar per potenciar el talent des d'aquí mateix, ho hem vist amb el projecte EMMA i amb el que han fet, només amb una idea i amb un objectiu, han aconseguit molts recursos per tal de poder treballar en l'àmbit de la recerca, en l'àmbit del càncer de mama. La jornada també ha servit per dur a terme l'acte de comiat dels nous especialistes que han acabat la seva formació a les Terres de l'Ebre.